Hola, què tal? Benvingudes a la travessa número 1. Aquesta segona setmana de febrer, aquesta travessa que publiquem en dimecres dia 10, tindreu fins al divendres dia 12 per completar els resultats dels partits que a continuació us direm. La primera aposta, rugby masculí, divisió d'honor, Sant Boiana entre Pinares, el diumenge a les 12 en directe per Xala, jornada 7, és un partit aplaçat de la jornada 7, la Sant Boiana és setena classificada, dues victòries consecutives que l'allunyen una mica de la zona baixa, s'enfronta a l'Entre Pinares, que és líder, només coneix una derrota per la mínima, partit complicat, però esperançador pels de Sant Boi de Llobregat. La segona aposta, waterpolo femení, partidàs entre el Terrassa i el Mataró en la divisió d'honor femenina, com dèiem, al grup B, dissabte a la 1 en directe per Esports 3. Important, és segon contra primer, es porten 3 punts, és a dir, una victòria de les agarenques les podria empatar la classificació, a l'anada victòria 13-7 de les mataronines, que veurem com arriben després d'haver assolit aquesta darrera setmana el passi històric de les de l'Ani Ballart als quarts de final de la Champions. Anem a per la primera combinada. Aquesta tercera aposta és la primera combinada de voleibol. Dos partits que heu d'encertar. El primer és de la Superliga Masculina 2, en el seu grup C, és a dir, la segona màxima categoria masculina, partit de dissabte a les 6 de la tarda entre el Benidorm i el Sant Pere Sant Pau de Tarragona. El Benidorm és quart classificat amb 16 punts, el Sant Pere Sant Pau és segon amb 20 punts. Només ha patit 2 derrotes als tarragonins, una d'elles va ser el partit d'anada contra el Benidorm, 1-3, i bé, l'equip de Tarragona que arriba en molt bona forma després de 2 victòries consecutives contra València i Xàtiva que els permeten estar en aquesta zona alta. Veurem si corroboren aquest bon estat de forma contra el Benidorm. L'altre partit, derbi ballesà de la nacional femenina entre el Sant Cugat B i el Club Natació Sabadell, tercer contra líder, tot i que té 2 partits menys a les santcugatenques, el filial de l'equip de la Lliga Iberdrola, partit que es disputarà diumenge a les 2:30 de la tarda. La següent aposta que us convidem a fer és una aposta única sobre la Copa del Rei de bàsquet masculí. Copa del Rei que es disputa de dijous a diumenge, per tant hi ha petita trampa perquè alguns resultats se sabran quan feu aquesta. Recordem, dijous Tenerife-Burgos i Madrid-València, divendres Baskonia, Joventut i Barça, Unicaja de Màlaga. Què és el que us demanem que encerteu? Qui quedarà segon? És a dir, qui arribarà a la final i la perdrà. Ánimos con esto. La següent, una altra combinada, en aquest cas d'handbol, partidàs de la divisió d'honor plata femenina, el grup C entre el Joventut Handbol Mataró i l'handbol Sant Quirze. Segon contra primer, estan empatades a punts i de fet per golaveratge el Sant Quirze és líder, però les mataronines tenen un partit menys, victòria clara a l'anada de les Quiris per 29-21, partit que es disputarà dissabte a les 6 de la tarda. L'altre partit d'aquesta combinada és de la primera nacional masculina, és el derbi del Montseny, Club Handbol Palau-Tordera, Club Handbol Sant Esteve de Palau-Tordera. El Sant Esteve de Palau-Tordera és 5è classificat, està fotent una temporada espectacular, de les millors, sense dubte, dels últims anys i dècades, mentre que el local, els verds de Santa Maria Palau-Tordera, són coers. És veritat que tenen molts partits aplaçats, però aquest derbi jo crec que és una de les últimes bales si es volen enganxar a aquesta zona baixa que conformen Banyoles i Creu Alta Sabadell. Dissabte a les 6:15 aquest partit. I ja per acabar les dues últimes, l'última simple és de futbol sala masculí, Cartagena-Barça, el líder del Cartagena contra el Barça, que és quart, el Barça que ve de guanyar el Palma, que és un dels equips de la zona alta, veurem si pot seguir enganxat a la zona alta, dissabte a les 5 de la tarda. I l'última aposta de totes, combinada, hoquei patins, 2 partidets, va. Hoquei Lliga Femenina, a la fase 2, ja, la fase pel títol, diguem, el Manlleu, que és el primer del grup A, el Màgic Studio Club Patí Manlleu, que s'enfronta a l'handbol, a l'Hoquei Club Sant Cugat, quart classificat del grup B. Ja és un premi pel Sant Cugat estar aquí, veurem què hi poden fer. L'altre partit, i ja per acabar, a l'Hoquei Lliga Masculina, Reus Deportiu Miró, Club Hoquei Caldes, Recamp Làser, és 5è contra tercer, partit a la zona alta, tot i que el Reus té 3 partits menys, empat a 4 a l'anada, dissabte a la tarda, aquest duel a la zona alta d'hoquei. Bona sort!